L'espai, l'auditori habilitat a la part posterior de la catedral. El motiu, el concert anual de la banda de música de Tortosa coincidint amb les festes majors. La presentació del capgròs que recorda des d'ara qui va ser director de la banda durant 25 anys, el mestre Joan Monclús, va posar la cirereta a un dels actes destacats del programa. L'obra és el resultat de la tasca feta per l'artista local, Joan Iniesta, i ha comptat amb la complicitat de la família de Monclús. El disseny no només ha servit per reproduir la imatge de l'històric director de la banda, sinó que també ha tingut en compte el vestuari tal com solia posar-se al capdavant de la formació. A més de dirigir la banda, Joan Monclús també va compondre diverses peces musicals. Una d'aquestes, la que és considerada l'himne oficiós de la ciutat, el Pas Doble de Tortosa. La banda el va interpretar per cloure el recital i per donar la benvinguda al nou capgròs. La resta del concert també va incloure temes de Leonard Bernstein, coincidint amb el centenari del naixement del compositor.